Avui tenim amb nosaltres a una lleidatana que ha viscut una vida plena d'aventura. Ara viu a Barcelona, al barri del Raval. Es diu Antònia Pelegrí i Cabrell, té 83 anys i és feliçment casada. Perquè vostè m'hi ha dit abans de començar aquesta entrevista que s'ha casat 5 vegades, oi? Això mateix, m'he casat 5 vegades. L'última aquesta mateixa setmana en un jove molt rimat. Un artista que ha entès que el món no és només vida material. Ha dit, fa una estona abans de començar aquesta entrevista, que ha viscut als 6 continents. Sí, és veritat. He tingut una vida molt movida, i tant. He conegut Àsia, Àfrica, Amèrica, Austràlia, i puc dir que he visitat les ciutats europees més importants, de París, Londres i Barcelona, per exemple.